sensació que encara continua. Buscant llocs que encara no he vist mai. I són aquells que tu em vas dir algun dia. Jo camino sempre al teu costat, ja ho saps. Perquè mai no et deixaré la mà. Contra vent i por, he vist la llum, anem corrents. Allà on ara brilla el sol, ningú no podrà, ningú aturarà els nostres cors radiants d'amistat. Si et tinc a prop meu n'estic segur, miratges i tot podré atrapar. No ho veus, mira, allà ja es veu un cel ben blau. Blue Dragon. Restringiu el moviment de l'enemic. Entesos? Entesos. Entesos. Potència crítica, objectiu fixat. Ara, Yggdrasil! Foc! No sé com, però ens n'hem sortit. Poca broma, si cada lluita ha de ser així... Ei! Ei, què et passa? Em sembla que em queda poca potència. Bé, aquells encara han quedat més fets pols. Totes aquestes ciutats les han atacat alhora. Els atacants tenen una força incommensurable. I comparat amb això, nosaltres... Tenim una trucada d'en Maxwell. Informa que el cos principal de la Brigada Blanca s'ha posat en marxa. Avancen cap a les terres segellades. Vaja. Poseu-me en contacte amb el general Logie. Poders que ressusciten. En aquests moments, el nostre grup va simultàniament cap a tres objectius diferents. La Buca i en Marparo van a salvar la Cluque al lloc que va predir la Prímula. En Noi avança cap al nostre objectiu del principi, Smei, el temple on descansen els misteris dels éssers superiors. Jo, mentrestant, me'n vaig amb la Prímula al lloc que hi haurà la gran batalla entre els éssers superiors i la Brigada Blanca. Els atacs contra la humanitat que endera el seu cap, en Rudolf, encara continuen. Davant del seu poder aclaparador, estem absolutament indefensos. Però, si complim aquests tres objectius, potser encara podrem salvar la humanitat. No ens rendirem. Mentre quedi una mica d'esperança, plantarem cara a aquest destí. Ens obrirem un camí amb les nostres pròpies mans. Alguna notícia del comandant? Encara no, senyor. Vermilion, es pot saber on has anat? Amb la Prímula? Furioso. Doctor! Els soldats es contagiaran de la teva inquietud. No facis aquesta cara. Em sap molt de greu. Ara ja no ens podem fer enrere. Tu ho saps tan bé com jo. Però la sacerdotessa, on pot ser la dama Prímula? No t'has de preocupar. La cosa segueix exactament les nostres previsions. Es refereix a la conquesta del destí? Basant-nos en l'oracle de la Prímula, d'aquí tres dies desafiarem els éssers superiors en una gran batalla. Amb això, farem saber a tothom que d'ara en endavant el món el dominarà la Brigada Blanca.
Sí, senyor. Encara no ho he dit a ningú, però sàpigues que, en les imatges del futur que va veure la Prímula, a la figura d'en Vermilion no hi apareixia. Oh. Jo també confio en Vermilion. Però haig de dir-te que en la batalla que ha de venir, el comandament l'agafaràs tu, Furioso. Tinga-ho present i estigues preparat. Esperava que fallessis, Hildegard. Ja t'he dit el que t'havia de dir. Ara continuaré perseguint aquella manipuladora d'ombres. No. Tinc una altra feina preparada per tu. Mm? És una coseta que envolta pel cap. Nivell de pressió 9. Valors de resistència correctes. Augmenta la pressió a nivell 10. Sí. No s'aprecien anomalies. Molt bé. Para el motor i comença a preparar el recanvi de components. Entesos. General, la Matilda l'informa que la Brigada Blanca ha començat a desplaçar-se en direcció a les terres segellades. Així la informació de la Delphinium era correcta. Preparem-nos per marxar. General, què vol fer amb els infiltrats que hem capturat? No vull que la informació es filtri fora d'aquí. Els durem amb nosaltres, que ens acompanyin a fer l'atac. Potser trobarem una manera d'aprofitar-los i tot. Maleït sigui. No sé per què he hagut de dir de canviar la ruta. Què hi farem, Giro? Tampoc ha sigut culpa teva. El que ha passat és que ells han respost de seguida. Com pots estar tan tranquil·la? Mm? Per culpa meva, és possible que et matin a tu i tot. Ah, això no ho crec. Ah. En Logi, segur que ens deu voler aprofitar d'alguna manera. Si no, es pot saber com és que ens tracta tan bé? Doncs... I tu, per què no has volgut recuperar la teva ombra? Si la tinguessis, ara no estaries aquí fent-te mala sang, no? Això no hi té res a veure. Tant si hagués tingut ombra com si no, la situació seria la mateixa. Ostres! I com ho saps? És veritat. Ara no tinc la força de l'ombra. Una ombra és poderosa. Té el poder de fer possible el que és impossible. Però el més important és saber què hem de fer amb aquest poder. Però llavors... Sí que has de fer coses importants, no?